La Cambra de Comerç de Tortosa ha reunit a la seva seu aquest dijous 27 de les 57 entitats convocades per consensuar un document redactat inicialment per la Cambra i contrari al projecte de la interconnexió de xarxes proposat pel govern. Tot i que existeixen petites divergències referents a punts secundaris del manifest, tots els sindicats, associacions, col·legis professionals i altres entitats presents s'han mostrat d'acord amb la base del text. José Luis Mora s'ha mostrat molt satisfet pel consens aconseguit en la reunió i ha assegurat que aquest és un dia històric per a les Terres de l'Ebre. Segons Mora, l'objectiu del manifest és fer arribar a tot el país i a l'Estat que les Terres de l'Ebre sempre han estat solidàries, però que cal que aquesta solidaritat sigui recíproca. Crec que avui és un dia històric per a les Terres de l'Ebre, ja que associacions de tot tipus, tant associacions sindicals com empresarials, cambres de comerç, regants, tant de l'esquerra com bueno, Self Your Life, associacions diguéssim, de ecologistes, tots estem disposats a signar un document de rebuig frontal a la interconnexió de xarxes. Som i hem sigut i serem solidaris sempre, però que aquí volem que la solidaritat sigui en doble sentit. Nosaltres ho hem sigut durant molt temps i ho seguirem sent el que faci falta. Però, escoltem, ara ens toca a nosaltres, ara toca que la solidaritat també vingui en sentit contrari i que facin atenció a una sèrie d'infraestructures bàsiques que tenim aquí essencials i no volem promeses, no volem realitats. Durant la reunió, els representants de les entitats han fet intervencions per exposar les aportacions i modificacions que consideren oportunes per al manifest. En aquest sentit, moltes de les entitats presents, com CEO BirdLife o Unió de Pagesos, han suggerit que se suprimeixi del document la citació de la dificultat per construir un camp de golf i per tirar endavant el projecte de navegabilitat de l'Ebre. Per la seva banda, la Cambra de Comerç s'ha mostrat disposada a fer les modificacions oportunes per poder arribar a un document consensuat per totes les entitats i que deixi de banda les reivindicacions particulars de cada organisme. Nosaltres també estem disposats a del document base que nosaltres partíem a posposar alguna de les nostres reivindicacions històrics en pro del consens de tot el territori, ja que, per exemple, poden haver temes puntuals com pugui ser el camp de golf o la navegabilitat del riu Ebre, que hi ha associacions o institucions que avui per avui no són partidaris. Nosaltres no és que això no ho consideréssim fonamental, que ho considerem molt necessari, però ho posposaríem, aquesta reivindicació, per a altres moments, en pro de poder aconseguir un document conjunt que avui per avui crec que serà històric a les Terres de l'Ebre, que de les 57 institucions que han convocat, n'han vingut 27, no ha hagut ningú que digui que no està d'acord, en principi sembla que tots estem d'acord. El degà del Col·legi d'Advocats de Tortosa, Josep Canicio, ha fet notar durant la seva intervenció que el Reial Decret que aprova la prolongació del minitransvassament de l'Ebre és ambigu, ja que en la disposició final tercera no s'especifiquen quines han de ser les condicions per deixar de tindre vigència la interconnexió, com podrien ser dades concretes sobre l'estat dels embassaments o l'entrada en funcionament de les dessaladores.